Festa. Era una festa que havíem preparat al centre d'estudis i als equips tècnics després de 10 anys de col·laborar i compartir el programa Compartim de gestió del coneixement. Ha sigut 10 anys d'intervenció i de col·laboració molt estreta amb aquest programa i els equips tècnics, tant en l'àmbit d'assessorament com de mediació. Hem muntat aquesta gran festa i hem estat supercontents quan hem vist la quantitat de gent que heu acudit en aquesta convocatòria i que ens heu ajudat que això sigui una festa gran, espectacular. Ens heu fet un bon regal, només amb la vostra presència. Volíem agrair a la Maite Garay Gordóvil. Tu t'has equivocat mi apellido, però tu i jo, Déu-n'hi-do, és difícil. Al Sergio Vila San Juan, a l'Andrés González, a l'Albert Oliva i a la Neus Camacho, que acaben d'intervenir. A tots els assistents que ens heu regalat la vostra presència, als professionals dels equips tècnics, que és la nostra festa, als altres companys de Medi Obert i de Justícia Juvenil, que també us he vist per aquí, fiscals, jutges, secretaris i professionals de l'Administració de Justícia de Menors, Mossos d'Esquadra, companys també, professionals d'ensenyament, d'educació, professionals del món local, de l'àmbit local. Ha estat una gran festa i gràcies per aquest regal tan preciós. No parlaré de bullying, ja suposo que a hores d'ara ens ha quedat a tots molt clar què és el bullying i què és el ciberbullying. Però jo voldria que ens anéssim a casa i ens quedés alguna cançoneta, que ens quedés el tema de prevenció de conductes violentes com a prevenció de conductes posteriors, que així ens ha quedat molt clar. La intervenció és possible, la intervenció, i amb resultats positius, empatia, convivència, mediació, reparació, justícia restaurativa, prevenció també en l'àmbit de la societat, de la comunitat, de la família, de l'escola, a l'àmbit clínic terapèutic, tant en víctimes com en infractors, perquè aquí tothom queda tocat. Augmentar les estratègies positives per solucionar aquests conflictes, estimular i potenciar valors i, com diu el rètol d'aquí davant, el mitjà millor per fer bons els nens és fer-los feliços. Les imatges, suposo que no hi ha ningú a aquesta sala, que tots els vídeos que hem vist, dubto i que aixequi la mà qui no s'hagi emocionat veient aquelles imatges. No ens ho podem permetre, tots els que treballem amb infants i amb joves, de que es repeteixin escenes d'aquesta violència. Desterrem, neutralitzem aquesta violència amb paraules i actuacions com hem de desterrar del nostre vocabulari i de la nostra perspectiva violència, por, depressió, plors, patiments, fins i tot justícia. Per què no? No haurien d'arribar a justícia aquests conflictes. Soc una gran defensora i ho sabeu sempre, cada any em despedeixo, sí, que els conflictes s'han de resoldre allà on es produeixen, a l'escola, a la comunitat, a la família, i torno a repetir que tots i cadascú de nosaltres, amb la idea de transversalitat i que cadascú en el nostre lloc de treball, tenim un paper molt important per aconseguir neutralitzar aquesta violència amb els nens i els joves, adolescents, i els que treballem a Justícia Juvenil, també amb aquesta idea de que no arribin a Justícia Juvenil, no ens sabria cap greu, i us ho diem amb la mal cor, de quedar-nos sense feina, si tots els conflictes amb joves i nens es resolguessin allà on es produeixin. Però com que no és així, seria utòpic pensar que això és així, aquí estem i sempre amb una perspectiva que, ja que nosaltres els equips tècnics som la porta d'entrada dels joves que entren a Justícia Juvenil, amb aquesta mirada de mediació, de justícia restaurativa, d'una mirada també molt curosa amb el jove infractor, de treballar amb el jove infractor, però també amb equilibrar
el jove, amb la intervenció del jove i també amb el programa d'atenció a les víctimes directament, a part del programa de mediació i reparació. Amb les nostres intervencions ens agradaria haver col·laborat i contribuït a una pau social en aquest món que ens ha tocat viure. I, per suposat, doncs això, seguirem treballant en l'àmbit de la mediació, reparació i posant el nostre gra de sorra i donant-nos les mans tots els que aquí estem representant perquè no tornem a presenciar, viure, sentir i escoltar aquest patiment de joves i nens que pateixen d'aquesta manera. Gràcies i tots que tingueu un bon cap de setmana. Ens veurem fins la propera. Al final, i això ja a l'hora que és, quan més s'hi havia d'acabar, millor, no? Bé, és la primera vegada que se les reta a vostès aquí en la Ciutat de la Justícia. A partir d'aquest moment tenen les portes obertes per sempre, podran vindre sempre que vulguin. Quan aquest matí la directora del Centre d'Estudis Jurídics, Viviana Segura, deia que les desitjava que fos una jornada molt profitosa, he quedat sorprès perquè ha estat més que molt profitosa la jornada i, a més a més, per la qualitat dels ponents, dels organitzadors. Des de la doctora Maite Garegordóvil, catedràtica d'avaluació psicològica de la Universitat del País Baix, passant per tots els tècnics que tenim aquí, els cors de Mossos, i després dir-los que aquí, en la Ciutat de la Justícia, disposem dels millors jutges, fiscals, tècnics i cors de Mossos. Ho dic perquè la Montse fa molts anys que les coneixem, l'he tingut repartida per altres indrets fins que la van portar aquí a la Ciutat de la Justícia, ja portem molts anys juntets, i això és una inversió. El que han fet vostès, jo l'única cosa que els vull dir és donar-los les gràcies, felicitar-los, perquè tots plegats, tots vostès els que estan aquí, els que han marxat, estan fent una inversió a la societat. O sigui, jo les agraeixo veritablement de tot el que estan fent, perquè en l'enunciat que feien vostè d'aquesta jornada, pues és superar un repte per a la convivència. Segur que vostès, si no l'han superat, estan a punt de superar-lo. Amb aquesta empenta que porten, i doctora, perdone que estamos hablando en català perquè estamos en Catalunya, però entre tots ustedes, en unió de tots els que tenim, jo crec que esto llegarà molt lejos. Felicidades a tot el món. Y gracias porque en nombre de la sociedad, no soy ningún portavoz, pero les doy las gracias por toda la gran labor que hacen por nuestro niño.